Ja hi som, doncs. Sí. És així? Així és. Suposo que a la llarga home es deu acostumar als mobles. Depèn de les persones. Que les habitacions són iguals? Què us sembla? Acollim xinesos, hindús. Què voleu que em facin ells d'una butaca segon imperi? I jo? Què voleu que em faci? No sabeu qui era, oi? No té cap importància. Al capdavall sempre he viscut entre mobles que no m'agradaven, en situacions falses. Trobava magnífic. Què me'n dieu d'una situació falsa en un menjador Lluís Felip? Ja veureu que en una sala segon imperi la cosa també resulta força interessant. Com? Bé. Bé. De tota manera, mai no hauria cregut. Suposo que no ignoreu les coses que es diuen allà baix. Sobre què? Bé, doncs, sobre tot això. Com podeu creure aquestes bestieses? Penseu que es tracta de gent que no hi ha posat mai els peus aquí, perquè si hi haguessin estat... Sí, teniu raó. On són les estaques? Com? Les estaques? Elles, els embuts de cuina.
Bromegeu? No bromegem. Naturalment no hi ha ni miralls ni finestres. No és que sigui fràgil. I per què m'han pres l'espai de les dents? Ja està. Heus aquí que heu recobrat la dignitat humana. És formidable. Espereu que m'estalvieu les vostres familiaritats. Conec perfectament la meva posició, però no trobaré que vos envieu... Perdoneu. Feu-vos càrrec que tots els clients arriben i fan les mateixes preguntes. Entren i diuen, on són les estaques? Us asseguro que en aquell moment no tenen gens ni mica de ganes de rentar-se les dents. Però quan els hem tranquil·litzat, et surten amb això del raspall. Però per l'amor de Déu, per què no reflexioneu una mica? Ben mirat, em podeu dir per què us hauríeu de rentar les dents? Sí. Diu raó, per què? I per què ens hauríem de mirar els miralls? El bronze suposo que és una altra cosa. M'imagino que de vegades mirarem els ulls ben oberts. Com els ulls ben oberts, eh? No cal que em veieu res. Us dic que conec perfectament la meva posició. Voleu que us expliqui com van les coses? L'individu s'asfixia, es nega, s'enfonsa, només té la mirada fora de l'aigua i què veu aleshores? Què veu? Un bronze barbarian. Ah, quin malson! Bé, no insisteixo. Ja suposo que us han prohibit de contestar. De tota manera, us asseguro que tot això no m'agafa desprevingut. Així que no us vanaglorieu d'haver-me sorprès. Miro la situació cara a cara. Sense raspall de dents, doncs. Sense dit, perquè naturalment aquí no es dorm mai. Què us sembla? Que hauria jugat qualsevol cosa. Mira, per què te'ls dius? Perquè la son comença darrere les orelles. Sentiu que els ulls s'estan tanquen. Per què hem de dormir? Estireu el divan i psas! El son se'n va. Cal fregar-se els ulls, aixecar-se de nou i tot comença altra vegada. Sou molt novel·lesc. Calleu! No ploraré, no aixapegaré, però vull mirar la situació cara a cara. No vull que l'escometi per darrere sense que l'hagi pogut reconèixer. Molest. Això vol dir que en sols tenim necessitat de dormir. Hem de dormir si no tenim son. Molt bé, perfecte. Molt bé. Per què és penós? Solament penós. Ja ho sé. És una vida sense talls. Quins talls? Quins talls? Mireu-me. N'estava segur. Això explica la indiscreció grollera i insostenible de la vostra mirada. El fet que teniu atrofiades. De què parlem? De les vostres parpelles. Nosaltres les bellugàvem, en dèiem parpellejar. Un manull llampec negre, una cortina que cau i s'alça. Aquí teniu el tall. L'ull s'humiteja. El mot s'anihila. No us podeu pas imaginar com és de refrescant això. Però també petits reposos en el curs d'una hora. Però també petites evasions. I quan dic 4.000... Què doncs? Hauria de viure sense parpelles ara. No sigueu així, sense parpelles, sense son. Tot és un. Jo no tornaré a dormir mai més. Com ho podré suportar? No mireu de compena. Jo tinc un caràcter amoïnós, sabeu? I tinc el costum d'amoïnar-me. Però no em puc estar ininterrompudament amoïnat. Allí hi havia les nits. Dormia. Tenia un son tranquil i agradable, per compensació. M'obligava a tenir somnis senzills. Hi havia una praderia. Una praderia i llesta. Somiava que m'hi passejava. I de dia? Ja veieu que els llums són encesos. No, carai, aquest és el vostre dia. I a fora. A fora Sí, a l'altra banda d'aquestes parets. hi ha un corredor. I al capdavall del corredor
Hi ha més corredors, més habitacions i escales. I després? Res més. Però bé, deveu tenir un dia de festa, on aneu? Vaig a veure el meu oncle al tercer pis. És el cap dels criats. M'ho podia imaginar. No és veritat, vostè. No n'hi ha. I no podem apagar llum, aleshores? La direcció pot tallar l'electricitat, però no recordo que ho hagi fet mai en aquest pis. Tenim corrent a discreció. Molt bé, perfecte. Aleshores haurem de viure amb els ulls ben oberts. Viure. Suposo que no m'heu de buscar raons per qüestió de vocabulari. Amb els ulls oberts, per sempre. Que tindré els ulls plens de llum. I el cap. I si llançava el bronze contra el llum, s'apagaria? Pesa massa. Sí, tenia raó. Pesa massa. Bé, si no em necessiteu per res més, us deixaré. Us n'aneu? A reveure. Un moment. És un interruptor, això d'aquí? És un timbre. Un timbre. Per tant, us puc trucar sempre que vulgui. I vos teniu l'obligació de venir. En principi sí, però és capritxós. Hi ha alguna cosa encallada al mecanisme. Funciona. Funciona. Però no us feu il·lusions, no durarà gaire. Bé, les vostres coses. Un moment. Què és això que hi ha aquí? Un tallapapers. Hi ha llibres aquí? No. De què serveix, doncs? Bé, us en podeu anar. No. Senyora, sou a casa vostra. Si em voleu fer alguna pregunta. Bé, als clients normalment els agrada d'informar-se. No insisteixo. D'altra banda, pel que fa al raspall de les dents, el timbre i el bronze de barber dient, el senyor ja n'està al corrent. Us podrà contestar tan bé com jo. On és la Florence? Li pregunto on és la Florence. No ho sé. Això és l'únic que se li ha acudit? La tortura per l'absència. Doncs bé, li ha fallat. La Florence és una ximpleta i no la trobo pas a faltar. Perdoni que li ho pregunti. Qui suposa que sóc? Vostè? És de Butxí. Ah,
El Butxí. Una confusió de la mar de divertida. Era el Butxí. Ha entrat, m'ha mirat i ha pensat, és el Butxí. Quina extravagància. Aquesta criada ridícula. Ens hauria hagut de presentar el Butxí. Soy Josep Gasseny, publicista i home de lletra. El fet és que tots dos ens trobem a les mateixes circumstàncies, senyora... Inés Serrano, senyoreta. Molt bé, perfectament. Ara ja hem trencat el glaç. De manera que li sembla que faig cara de Butxí. Em podria explicar com són reconeguts els butxins? Fan cara de tenir por. Por! Ah, aquesta sí que és bona. I d'aquí, de les seves víctimes? Sé perfectament el que em dic. M'he mirat al mirall. El mirall? El mirall? Josep Pipador, però no em deixat res que sembli un mirall. De totes maneres, li puc assegurar que no soc... que no tinc por. No em prenc aquesta situació a la lleugera. Soc plenament conscient que és greu, però no tinc por. És cosa de vostè. No surt mai a donar un tomb per fora? La porta és tancada amb pany i blanc. Pitjor. Miri, comprenc perfectament que la meva presència la molesti. Francament. També m'estimaria més si estàs sol. Cal que ordeni la meva vida i m'haig de concentrar. Però estic segur que ens podem acostumar l'un a l'altre. Si no parlo, gairebé no em moc i faig poc soroll. Ara, si em permet un consell, li diré que caldrà que ens mostrem absolutament educats l'un amb l'altre. Serà la millor defensa que tindrem. Jo no ho soc d'educada. Ho seré jo per tots dos, doncs. La boca. Què diu? Pot deixar de moure la boca? No para de lliravoltar-li sota el nas com una baldufa. Perdoni, no me n'adonava. D'això em queixo. Un altre cop? Vols educat i no es preocupa gens ni mica del que fa amb la cara. No està sol i no té dret a imposar-me l'espectacle de la seva por. No en té vostè de por. Per què? La por és bo tenir-la abans, quan encara conservem l'esperança. Ja no ens queda esperança, però encara som abans. Encara no hem començat a sofrir. Senyoreta. Ja ho sé. I bé, què passarà ara? No ho sé. Espero. Butxí, senyora. No el prenia pas pel Butxí i jo em pensava que algú em volia fer una broma. Què espereu algú altre? No ha de venir ningú més. Oh. Així doncs el senyor, la senyora i jo ens quedarem sols? No veig que faci riure, això. Ai, però fixeu-vos en quins divans més lletjos i com els han col·locat. Em fa la impressió que és el dia d'any nou i he anat a visitar la meva tia Maria. Cadascú té el seu. I aquest és el meu. Perdoni, però és una catàstrofe, Però no m'hi podré pas asseure. Vaig vestida de color blau clar i el panís de color verd espinac. Vol que li cedeixi el meu? El de color bordeus? Sí. Molt amable, Però no crec que hi vagi pas gaire més bé, no. Què hi farem?
cadascú té el seu. Jo tinc el verd i me'l quedo. De fet, l'únic que hi aniria bé és el del senyor. Garcén, que no has sentit el divan? No pot quedar, senyora. Moltes gràcies. Bé, ja que hem de viure plegats, més valdrà que ens presentem. Jo sóc Estel Rico. Inés Serrano, encantada. Josep Gassant. Si no em necessiteu per res més. No, us en podeu anar, ja us cridaré. Ets molt bonica, Estel. M'agradaria tenir flors per donar-li la benvinguda. Flors? M'agraden molt les flors, però aquí fa massa calor, es marcirien. Bé, l'essencial és conservar el bon humor, oi? Vostès... Sí, la setmana passada, i vostè? Jo ahir. La cerimònia encara no s'ha acabat. El vent fa volar ja la mantellina de la meva germana. Fa tot el que pot per plorar. Un petit esforç més. Només un... Dues menudes llàgrimes que brillen sota el pèl. Aquest matí l'Olga Jardeta va d'allò més lletja. Va del bracet de la meva germana. I no plora. Oh, per què dur rímel? Cal dir que jo en el seu lloc és la meva millor amiga. Ha patit gaire? No, més aviat em sentia embrutida. De què ha estat? De pulmonia. Oh, ja està. Ja n'he enllestit. Bon dia. Bon dia. Quantes encaixades. Aquest matí el meu marit s'ha posat malalt de tristesa i s'ha quedat al llit. I vostè? El gas. Oh. I vostè, senyor? 12 bales a la pell. Oh, Ho sento que no sóc un mort agradable. només que no digués aquestes paraules tan crues. Fan impressió, sap? I al capdavall què vol dir això? Potser mai no hem viscut. Bé, ja que no ens en podem anomenar d'anomenar aquest estat de coses, més valdrà que ens diguin absents. Serà més correcte, sap? Fa gaire temps que és absent, vostè. Un mes, si fa no fa. I d'on és? De Rio de Janeiro. Jo sóc de París. Molt bé. I li queda algú allí encara? La dona. T'ho dit a la caserna com cada dia, però no l'han deixat d'entrar. Ara mira per entre els dos rots de la reixa. Encara no sap que sóc absent, però sospira. Ara se'n va. D'un vestit negre. Més val així, no li caldrà canviar-se. No plora. No plorava mai. Fa un dia esplèndid, assolellat. I ella sola enmig del carrer desert, vestida de negre, amb els seus grossos ulls de víctima. Em fa posar nerviosa aquesta dona. Estel? Senyor Garcén. Què vol? Que s'ha assegut al meu divan. Perdó, És que semblava tan absort. ordeno la meva vida. Els que arriben farien bé d'imitar-me. Ja la tinc ordenada, jo. Totalment ordenada. L'ha ordenat tota sola allà baix i no tinc cap necessitat de preocupar-me. I vostè creu que és tan senzill? Déu, quina calor. Permeten? No! És que mai he suportat els homes en cos de camisa. Està bé. Jo em passava les nits a les sales de redacció i feia una calor de forn. I fa una calor de forn. És de nit. És de nit. Olga s'espulla. Que de pressa passa el temps a la terra. És de nit. Han precintat la porta de la meva habitació i la cambra es buida en la fosca.
Han penjat les americanes al respatller de les cadires. Se n'ha arromangat les mànigues de camisa fins al polze. Fa olor d'home i de tabac. M'agradava de viure en homes amb mànigues de camisa. No tenim els mateixos gustos, això ho prova. I a vostè? Que li agraden els homes amb mànigues de camisa? A mi els homes no m'agraden gaire de cap manera. Ni amb mànigues de camisa ni en americana. Oh! Però, per què ens han posat junts, doncs? Què diu? Els miro tots dos, penso que hem de restar plegats i... La veritat, esperava trobar-me amics meus, gent de la família... Ah, un amic excel·lent amb un forat al bell mig de la cara, oi? Sí, aquest també. Ballava el tango com un professional. Però nosaltres no entenc per què ens hem reunit. És pura casualitat. Dic que la gent em poden a mesura que van entrant. De què riu? Em fa gràcia amb la seva casualitat. Tanta necessitat té de tranquil·litzar-se. No hi confia en res, a la casualitat. Potser ens havíem vist abans. No, mai. No me n'hauria pas oblidat. Potser tenim amics en comú. No coneixeu pas els Dubois Simó. M'estranyaria. Reben tota mena de persones. Què fan? No fan res. Tenen un castell a Corrès i... Jo treballava a Correus. Oh. Ah. I vostè, senyor? Jo no sortim mai de Rio. En aquest cas té raó. Ens ha reunit la casualitat. La casualitat. Aquests monstres tots són aquí per casualitat. És una casualitat que el divan de la dreta sigui de color verd i que el de l'esquerra sigui de color bordeu. És una casualitat, oi? Doncs bé, provin a canviar-los de lloc i ja em diran què passa. Aquest bronze també és una casualitat. I aquesta calor. Aquesta calor. Els hi dic com un combinat tot, fins als més petits detalls, amb amor. Aquesta habitació ens esperava. Però com pot ser, això? Si tot és tan lleig, dur i cantellut. Jo detestava els angles, Es saps? pensa que jo vivia en un saló segon imperi? Llavors tot ha estat previst. Tot. I a nosaltres ens han escollit. I no és casualitat, doncs, que vostè sigui davant meu. Què esperen? No ho sé. Esperen alguna cosa. Però és empipador, jo no puc suportar que algú esperi res a mi, tot just em venen ganes de fer tot el contrari. Doncs bé, faci-ho si ni tan sols no sap el que volen. Però... I m'ha de passar alguna per mitjà de vostès dos? Hi havia cares que en algun moment o altre em deien alguna cosa. En la de vostès dos no em diuen res. I bé, per què ens hem reunit? L'he ja dit massa, acabi, doncs. Però si no sé res. Cal saber-ho. A no ser que cadascú de nosaltres tingués el valor de dir... Què? Estel, què ha fet? Per què l'han portat aquí? Això? Sí. Però si no ho sé. De fet, encara em pregunto si no es tracta d'un error. No rigui. Pensi en la de persones que s'absenten cada dia. Venen aquí a milers. I què es troben? Subalterns, empleats sense instrucció. Com vol que no hi hagi errors, per l'amor de Déu? Que no somrigui, li dic. I vostè, digui alguna cosa. Si bé s'han equivocat amb mi, es poden haver equivocat amb vostè. O amb vostè. Sí. Però no val més creure que som aquí per error. Això és l'únic que s'havia de dir. Què vol que li digui jo? Jo no he d'amagar res, Era orfe i pobre. I un vell amic del meu pare em va demanar la mà. Què hagués fet vostè al meu lloc? El meu germà estava malalt i la seva salut exigia molta atenció. Vaig estar 6 anys sense que res pertorbés les nostres vides amb el meu marit. Fins que 2 anys enrere vaig conèixer l'home que havia d'estimar. Ens vam reconèixer de seguida. Em va demanar que marxés amb ell i m'hi vaig haver de negar. Després va venir això de la pulmonia i res més. Potser en nom de determinats principis algú em pot retreure que hagi sacrificat la meva joventut a un vell. Però pensa vostè que això és un pecat? Pensa aquí. Què
Creu que és un pecat de viure d'acord amb els propis principis. Qui no la trauria? Dirigia un diari pacifista. Va esclatar la guerra. Què havia de fer? Tothom en tenia els ulls posats al damunt. S'atrevirà. S'atrevirà, em deien. Doncs bé, em vaig atrevir. Em vaig creuar de braços. Em van afusellar. On és la falta? On? No hi ha falta, vostè... Un heroi! I la seva dona, Garcent? Bé, que era la meva dona. La vaig recollir del carrer. Ja ho veu, ja ho veu. Sí, ja ho veig, ja ho veig. A benefici de qui la fan, aquesta comèdia, ens trobem entre nosaltres. Entre nosaltres... Entre assassins. Som a l'infern, noia, i no n'hi ha mai d'equivocacions. I no condemnen la gent per no... Cali! A l'infern! Condemnats! Li prometo! Condemnats! Que digui aquestes paraules tan grunyeres, Cali! Condemnada la petita Oh, santa. no! Condemnat l'heroi sense màcula. Ha tingut la nostra hora bona, oi? Hi ha gent que ha sofert per nosaltres fins a la mort. I això ens divertia força, oi? Ara, cal pagar! Oh, callar! Em sembla que ja ho he comprès. Ara ja sé per què ens han tancat plegats. Compte amb el que digui. Ja veureu si és una cosa bèstia, eh? Bèstia de debò. Som a l'infern, oi? I tanmateix no n'hi ha tortura física. I no ha de venir ningú més. Ningú. Continuarem plegats fins al final. Doncs bé, en una paraula, aquí falta algú. El butxí. No ho puc fer. Doncs bé, han fet una economia de personal, res més que això. El servei va a càrrec dels mateixos clients, com els restaurants automàtics. Què vol dir? El butxí som nosaltres. Cadascú de nosaltres és el butxí dels altres dos. No seré el butxí de vostès, Lucas. No us vull cap mal, ni no tinc res a veure amb vostès, però res. La cosa és ben senzilla. El que ens cal fer és això, que cadascú de nosaltres s'estigui en el seu racó. No? Vostè segui aquí. Vostè aquí. No que li agradava aquest color? No, aquí. Jo aquí. I en silenci, sense ni una paraula. Tots tenim prou amb nosaltres mateixos, oi? Em sembla que jo podria estar 1000 anys sense dir ni una paraula. He de callar. Sí! Ha de callar. I així? I així ens salvarem. Que callem, que mirem a nosaltres mateixos sense aixecar mai el cap. D'acord? D'acord. D'acord. Adéu, doncs. Hauries d'haver fet un altre fill. Et mereixes, hipòcrita, un mur o un altre clos. La teva dictadura, la teva puta vida d'assassí. Quin incendi de sang. Podrit butxí, prou t'havia d'haver estovat la dura fosca dels pobles d'una altra tortura, penjat d'un arbre al fons d'algun camí. Glòria del Bunyol, ha mort el dictador més vell d'Europa, una abraçada d'amor i alcem la copa. Rata de la més mala delinqüència, t'esqueia un altre amor amb violència, la firetat des d'aquell juliol. Però ara l'has fet a latir espanyol, sol hivernat, gargall de la ciència i
i amb tu fes sang i merda, sa excremència. Glòria del Bunyol, amor al dictador més vell d'Europa, una abraçada d'amor i alcem la copa. Senyor, sí, que té un mirallet de butxaca, qualsevol cosa. Senyor, si em deixa sol almenys que em proporcioni un mirall, sap? Jo em sembla que tinc una portamonedes. Sí. Ja no el tinc. És de bon haver pres a l'entrada. És el pipador, eh? Què té? És que em sento d'allò més estranya. No li passa a vostè que, si no em veig, no que em toqui, no sé si existeixo de veritat. Té molta sort. Jo em sento sempre per dins. Per dins. Totes les coses que només tenen lloc al cap em semblen tan vagues que em fan adormir, sap? Al meu dormitori hi ha 6 miralls a cos enter. Els veig. Els veig. Ells no em veuen a mi. Reflecteixen el sofà, l'estora, la finestra. Que el pit és un mirall on no m'hi pugui veure. Quan parlava, sempre feia de manera que hi hagués un mirall on em pogués veure. Parlava i em veia parlar. Veia com em veia la gent i això em mantenia desperta. El vermell dels llavis. Segur que me l'he posat malament. No em puc passar tota l'eternitat sense un mirall. Vol que li faci jo de mirall? Vingui. La invito a venir a casa meva, segui al meu divan. Però Ai, no ens preocupem d'ell. ens tormentarem, vostè mateixa ho ha dit. Li sembla que faig cara de voler perjudicar-la? Mai se sap. Ets tu qui em farà de mal, però no té cap importància. Si ha de sofrir, tant se val que sigui per culpa teva. Seu. Atenció. Una mica més. Mira'm els ulls. T'hi veus? M'hi veig petita. I malament. Jo et veig a tu sencera. Fes-me preguntes, que em mirant no serà tan fidel. Senyor, que no... Ai, no ens preocupem d'ell. Estem soles. Pregunta. M'he pintat bé els llavis? Ja... No gaire bé. Ho sabia. Sort que no m'ha vist ningú. Ho tornarem a provar. I sí, segueix la forma del gel. T'ajudaré. Ara està bé. Sí? També com fa una estona, com quan he entrat. Més bé, que més feixuga, més cruel. És la teva boca d'infern. I ja està bé, això? Vull dir... Ai, que és empipador, no poder jutjar per mi mateixa. Em jura que està bé? No vols que ens gent? Em jures que està bé? Ets bonica. Ja, però té gust vostè? Vull dir, té el meu gust? Ai, que és empipador. Tinc el teu gust perquè m'agrades. Mira'm bé, jo no estic tan malament. No sóc molt millor que un mirall. Bé, és que m'intimida una mica, sap? La meva imatge als miralls ja era domesticada. Somriure, el meu somriure, arribarà al fons de les seves pupil·les i Déu sap en què es convertirà, no? I què et priva de domesticar-me? De debò no em vols dir de tu? Em costa dir de tu a les dones, eh? Sobretot a les empleades de correus, oi? Oh, què tens aquí sota la galta? Un vermell! Oh! Aquí, aquí! Sóc el vermell, el mirall que atrau a les orenetes. Ja tinc petita oreneta meva. I si el mirall començava a dir mentides? Si tanqués els ulls, em negués a mirar-te, què faries de tota aquesta bellesa? No et preocupis. El miraré sense parar, sense ni parpajejar. Però tu em diràs del tot. T'agrado? És que també m'agradaria que em mirés.
un home. Molt bé, Garcent! Ha guanyat! Però miri-la, home, miri-la! No faci aquesta comèdia, segur que no s'ha deixat escapar ni una paraula. Tota la raó, ni una paraula. Molt que em fiqués els dits a les orelles. Aquesta xarameca em crea el cap. Em vol deixar en pau d'una vegada. No vull saber res de vostè. I de la petita tampoc. No es pensi que no me n'ha donat. Tot això ho fa perquè ella s'interessa per vostè. Li he dit que em deixi tranquil. A la redacció hi ha algú que parla de mi, el voldria escoltar. Si això no l'ha de tranquil·litzar, li diré que la petita tant se me'n dona. Gràcies. Ho sento, no tenia la intenció de mostrar-me mal educat. Groller, més aviat. Prou! Volen que una vegada? Ha començat ella oferint-me el seu mirat sense que jo li demanés res. No res, però no paraves de fer tot el que podies perquè em mirés, eh? I què? Què? Hi ha algun problema? Sí, Què no, vol dir? Som boies, potser, som boies! No s'adonen del que passa? Cap d'una vegada. Tornarem a seure tranquil·lament. Tancarem els ulls. I cadascú de nosaltres provarà d'oblidar la presència dels altres. Oblidat. Quina criatura. El sento fins i tot als ossos. El seu silenci em forada les orelles. Encara que es cusi la boca, encara que es talli la llengua, no pot deixar d'existir. Oi que no se li atura el pensament? El sento. Fa una mena de tic-tac com un despertador. I sé que vostè també sent el meu. Per molt que s'arraconi el seu divan és a tot arreu. Els sorolls m'arriben a les orelles, bruts, maculats. Perquè abans els ha sentit vostè. Ha pres fins i tot la cara. La coneix i jo ja no la conec. I ella. Ella. Es pensa que s'atreviria a tractar-me com em tracta si estiguéssim soles? No. No el vull deixar tranquil. Tregui les mans de la cara. Es quedaré aquí, insensible, submergit en els seus pensaments com un Buda, Jo veria com ella li dedica totes les remors de la seva vida. Fins i tot els cruixits del seu vestit, que li adreça somriures que vostè ni veu. No, res d'això. Vull escollir el meu infern. El vull contemplar amb els ulls ben oberts i lluitar cara a cara. Està bé! Suposo que era inevitable. Ens han estat marejant com si fossin infants. Si m'haguessin allotjat entre homes. Almenys els homes saben callar. No podem ser pas exigents, oi? Què, petita? T'agrada, doncs? Semblava que miraves de treure'm l'atenció. No em toqui. Fem les coses amb naturalitat. Les dones m'agradaven força, saps? I jo també els agradava a elles. En Violeta, doncs. No tenim res a perdre ara. Res. No hi ha cap necessitat de tenir miraments ni de fer cerimònies. Entre nosaltres, d'aquí uns moments, ens trobarem despullats com uns cucs. Que em deixi. Com uns cops! S'ho havia advertit. No us demanava res, això. Només la pau i una mica de silenci. M'havia ficat els dits a les orelles. Només parlava, mentre els companys escoltaven. Mànigues de camisa. Això volia entendre el que dèiem, però era difícil. Van tan de pressa les coses a la terra. Per què no callaven? Ara ja s'ha acabat. Ja no parla. I tot el que pensa m'hi s'ha amagat de nou dins el seu cap. Està aquí. Caldrà que arribem fins al final del tot. Nus com uns cucs. Vull saber amb qui tracto. Ja ho sap. Ara ja ho sap. No. No sabrem res. Fins que cadascú de nosaltres no hagi confessat per què l'han condemnat. Home, comença tu, petita.
Sí. Si jo no sé res, no m'ho han volgut dir. Ja ho sé, a mi tampoc m'han volgut dir. Doncs, Però em conec. Què? Et fa por de ser la primera parla? Està bé. Començaré jo, doncs. No sóc un home agradable. Està bé. Ja sabem que va desertar. Deixem-ho això. No torneu a parlar mai més. Soc aquí. Soc aquí? Perquè vaig torturar la meva dona, res més. Durant 5 anys. Naturalment, ella encara pateix. Mireu-la. La veig cada cop que em parlo. M'interessa en Gómez, però la veig a ell. On és en Gómez? Durant 5 anys. Veig que li entren les meves coses. Ara seu al costat de la finestra. Té la meva americana sobre els genolls. Un gec amb 12 forats. La sang sembla rovell. Les vores dels forats són socarrimades. És una peça de museu, una americana històrica. I jo he portat això. Ploraràs? Et posaràs a plorar a l'últim. Tornava a casa borratxo com un porc. Feia fortó de vida dones. Naturalment, mai em deia una paraula de retret. Només parlaven els seus ulls. No lamento res. Pagaré però no lamento res. Fora d'ell. Però et posaràs a plorar o no? Una dona que té la vocació del martiri. Per què la feies? Perquè era fàcil. Hi havia prou amb una sola paraula per fer-la canviar de color. Era una sensitiva. I mai em deia una paraula de retret. Soc molt amoïnador, jo, compreneu? Esperava. Sempre esperava, però no, ni una llàgrima, ni un retret. L'havia recollida del carrer, compreneu? Ara passa la mà pel xec, sense mirar-lo. Els seus dits busquen els forats a l'espelter. Què esperes? Em dic que no em penedeixo de res. En una paraula. M'admirava massa. A mi no m'admirava ningú. Val bé així. Això que hi va guanyar. Suposo que tot això que us explico el deu semblar abstracte. Miri una anècdota. Havia instal·lat una mulata a casa nostra. Quines nits. Una mulata. La meva dona dormia al primer pis, de manera que ens devia sentir. Com que ella s'aixecava ben aviat i nosaltres no ens llevàvem fins ben tard, ens duia l'esmorzar al llit. Vergonya. Sí, el poca vergonya estimat i què? És en Gómez, però no parla de mi. Poca vergonya, deia. Carai, què hi faria aquí si no fos per això? I vostè? Doncs bé, jo era allò que allà baix diuen una dona damnada. Condemnada ja aleshores, així que no he tingut cap sorpresa. No res més. També hi ha aquest assumpte amb la Florence. Aquesta és una història de morts. 3 morts. De primer ell, després ella i jo. Ja no queda ningú allà baix. Només la cambra. De vegades la veig. Buida, amb els finestrons tancats. Han tret el precintes del jutjat per llogar. Ara la llogaran. Hi ha un escrit enganxat a la porta.
És ridícul. 3. Ha dit 3, oi? 3. Un home i 2 dones. Es va matar? Ell? No. Era incapaç de matar-se i no era que no hagués sofert, no. Va esclafar-lo el tramvia. Era el meu cosí, jo vivia a casa d'ell. I la Rosa la Florence? Rosa. Li dic que no em penedeixo de res, però no crec que sigui gaire divertit explicar-li aquesta història. Oh, sí que ho és de divertir. Se n'havia pensat ell. A poc a poc. N'hi havia tot de petites coses. Per exemple, quan bevia, feia un soroll. Es bufegava amb el nas dintre del got. Menuderies. Era un home vulnerable. Oh, De què riu? jo no sóc de vulnerable. Caldria veure. A poc la vaig anar influint. A l'últim només el veia amb els Mossos. Va acabar deixant-lo i van jugar una habitació a l'altre extrem de la ciutat. I aleshores? Aleshores va haver allò del tramvia. Cada dia li deia: bé, noia, l'hem matat. Soc dolent. Sí, i jo també. No, vostè no. Es tracta d'una altra cosa, vostè. De què? Ja li ho diré després, jo sí que soc dolenta. És a dir, que no puc existir sense el sofriment dels altres. Una torxa clavada als cors. Quan estic sola m'apago. Durant 6 mesos vaig cremant el seu cor. Ho vaig cremar tot. Una nit es va aixecar, va obrir l'aixeta del gas sense que jo me n'adonés. I va tornar a estirar-se al meu costat. I jo estic. Què? No, res. No està bé. No, no està bé. I què? No, sí, què? Què vas fer tu? Si jo us he dit que no ho sé per molt que m'ho pregunti. L'ajudarem, doncs. Quin era aquell individu a la cara esclafada? Quin individu? Prou que ho saps. Aquest que et feia tanta por quan has entrat. Era un amic. I per què et feia por? No tenim dret a interrogar-me. Es va matar per culpa teva. Esclar que no, no diguis ximpleries. Aleshores, per què et feia por? Oi que es va engegar un tret a la cara? És això que li va fer moure el cap? Ai! Es va matar per tu, per culpa teva! Es va engegar un tret a la cara per tu, per la teva culpa. Oi que sí? Que ho fent por m'embullana d'aquí! Obriu-me! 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 Vés-te'n! Obriu! Vés-te'n! Obriu-me! No es parla de coses més, això. La porta està tancada per la banda de fora. Som menyspreables! Sí, perfectament menyspreable. Així que l'individu es va matar per culpa teva. Era el teu amant. Esclar que ho era. I ell no la volia compartir, el que és això? Va llevar el tango com un professional, però m'imagino que era pobre, no? Et pregunten si era por. Sí, ho era. Tu volies salvar la teva reputació. Un dia em va venir a veure. Et pregar. Que em vas enriure. Te'n va riure, eh? Per això es va matar! A la Florence la miraves amb aquests ulls? Sí. No heu encertat res. Em volia fer una criatura. Esteu contents ara? I tu no volies. No! No ho volia. Però la vaig tenir. Vaig anar 5 mesos a Suïssa i la vaig tenir. El meu marit no va sospitar mai res. Roger era al meu costat quan va néixer. Era una nena. A ell el divertia tenir una filla, però a mi no. I aleshores? Hi havia un balcó que donava al llac. Vaig agafar una pedra grossa. Ell cridava: Estel, per l'amor de Déu, t'ho demano! El detestava. Ho va veure tot. Es va inclinar sobre la balustrada
Va veure com l'aigua s'escampava als carrers. I després Res més. Jo vaig tornar a París i ell va fer el que va voler. em va fer saltar el cervell. Sí, però no valia la pena. El meu marit no va sospitar mai res. Us ho diu. És inútil, aquí les llàgrimes no raixen. Soc covarda. Soc covarda. Us ho diu. Pobra noia. L'enquesta s'ha acabat, Garcent. Garcent! Garcent! Què? No cal continuar tenint aquesta cara de botxí! Xic. No sé què donaria per poder-me veure en un mirall ara. Veu quina calor. Perdó. Ja s'hi pot quedar amb manigues de camisa. Sí. Sí, a mi puc quedar. Estel. No m'has de tenir de rancúnia. No li en tinc. I a mi? M'entens a mi? Sí. I bé, Garcent, ja ens hem despujat com una cuca. Ho veu més clar ara? No ho sé. Potser una mica més. Però no podríem ajudar-nos. Sí, els uns als altres, ens podíem ajudar. Jo no necessito que m'ajudin. Inés, han embullat els fils. N'hi ha prou. N'hi ha prou que faci un petit gest. Cal ser home per vantar-se, perquè Estel i jo sentim l'exaxejada. Cap de nosaltres es pot salvar tot sol. Cal que parem tots plegats, o ens en sortim d'aquesta tots junts. Escolliu. Què passa ara? L'han llogada. Les finestres són obertes de bat a bat. Hi ha un home assegut al meu llit. L'han llogada. Entreu, entreu sense preocupar-vos. És una dona. Se li atansa i li posa les mans sobre les espatlles. Però per què no encenen el llum? Ja no s'hi veu. Que potser s'abraçarà. Aquest dormitori és meu. És meu! Per què no encenen el llum? Jo no veig res. Què diuen? Que potser es proposa d'acariciar-la en el meu llit? Ella li diu que és migdia? Què fa sol? Bé, si és així, estic quedant cega. Ja no veig res. Ja no sento res. Bé. Suposo que he romput amb la terra. Prou marcades. Em sento buida. Ara sóc totalment morta. Sencera aquí. Què deia? Em sembla que parlava d'ajudar-me. Sí. A fer què? Descobrir els seus enganys. I jo què he de fer a canvi? M'ajudarà a mi. No serà difícil, Inés. Hi haurà prou una mica de bona voluntat. Bona voluntat. I d'on vol que la tregui la bona voluntat? Estic podrida. I jo? Estic seca. No puc rebre'l ni donar res. Una branca morta que cremarà d'un moment a un altre. La Florència de la Rosa. Ho sap que aquesta noia serà el seu butxí. Em sembla que ho sospito. Però la derrotarà per mitjà d'ella. Pel que fa jo. Jo no li faig cas. Si vostè també té una força... És una trampa, Inés. És una trampa. L'espien per veure si s'hi deixa caure. Jo sé que és una trampa. I vostè també és una trampa. Es pensa que no les han previstes les seves paraules i
I que en aquestes paraules no n'hi ha trampes que nosaltres no podem ni veure? Tot ho és una trampa, però potser sóc jo qui l'enxamparà a ella. No, no enxamparà res. Correrem els uns darrere els altres com cavallers de fusta, sense atrapar-nos mai. Li dic que tot estava previst. Deixi-ho córrer, Inés. Abandoni, abandoni, si no tots hi perdrem. Li sembla que faig cara d'abandonar? Sé el que m'espera. Cremaré i sé que això no tindrà fi. Es pensa que abandonaré, no? Serà meva. El veurà amb els meus ulls com la flor ens veia l'altra. Per què diu que tots hi perdrem? Li repeteixo que ho sé tot i que no pot tenir pietat ni de mi mateixa. Una trampa. Una trampa. I què? Més val que estiguin contents. Jo puc tenir pietat de vostè. Miri'm, Inés. Miri'm. És un lligam. Veu que li voldria fer mal? No em queixo, no lamento. També em sento sec, però puc tenir pietat de vostè. No em toqui. No puc suportar que em toqui. I guardi-se-la la seva pietat. En aquesta cambra també hi haurà moltes trampes per a vostè, Garcent. Per a vostè. I les haurà preparades vostè mateix. Així que més val que es preocupi dels seus assumptes. I ara, si ens deixa soles a la petita i a mi, faré tot els possibles per no molestar-lo. Està bé. Està bé. Auxili, Garcent. Què vol? A mi em pot ajudar? Demani-li-ho a ella. No, Garcent, el que més vulgui de pressa ho ha promès. Olga se l'ha endut al ball i jo no em vull quedar sola. Qui s'ha endut? Pierre. Qui és Pierre? Era estúpid. Em deia la seva aigua viva. M'estimava. L'estima? Ara és tot la seva. Per què balla ella si no és per aprimar-se? No, naturalment que no l'estimava, però ell té 18 anys i jo no sóc cap pobresa. Si és així, deixes, què t'importa a tu? Era meu. Sí, ho era. Prova de tocar-lo. Prova d'agafar-lo. L'Olga sí que el pot tocar, oi que sí? Pot acariciar-li les mans i fregar-li els genolls. Hi ha tants al seu pit enorme. I Helena a la cara. Petit meu. Pobre petit meu. Però què esperes, esclapar-li la rialla als nassos? N'hi hagués hagut prou amb una sola mirada i ella mai no s'hauria atrevit. És que potser ja no sóc veritablement res. No, ja no és. Tot el que et pertany és aquí. Vols un tallapaper? El bronze de Barberien? El divan blau és teu. I jo, petita, jo també sóc teva per sempre. Meva, qui de vosaltres dos em pot dir la seva aigua viva? A vosaltres no s'us pot enganyar. Sabeu que sóc una porqueria. No pensis en res més. Defensa'm. Mentre pensis, la meva aigua viva, la meva estimada aigua viva, només seré aquí a mitges. Només seré culpable a mitges i seré aigua viva allí baix prop teu. Ella està vermella com un tomàquet, però com pot ser si ens n'hem rigut 100 vegades tots dos? Quina tonada és aquesta? M'agradava molt. És Sant Lluís Blues. Bé, doncs balleu, balleu. Garcent, si els pogués veure, es divertiria. Ella no sabrà mai que la veig. Et veig. Et veig. Els cabells despentinats, la cara desfeta. Veig com el trepitges. Apa, balleu. Més de pressa, més de pressa. Ell la treu contra seu, l'empeny. És indecent. N'hi ha per morir-se de riure. Més de pressa. Em deia, ets tan lleugera. Et dic que et veig. Tant li fa. Balla a través de la meva mirada. La nostra estimada Estel. Com? La nostra estimada Estel? Oh, calla! Si tu no vas vessar ni una llàgrima quan m'enterraven. Li ha dit la nostra estimada Estel. I té la barra de parlar-li de mi? A seguir el compàs.
Però si no ho pot fer ella, això de ballar i parlar alhora. Què? Com? No. No li ho diguis. No, et deixo emportar-te al concert, fes-ne el que vulguis, però... Molt bé. Li ho ha dit tot. Carcel, li ho ha explicat tot. Li ha parlat de Roger, del viatge a Suïssa, de la criatura. La nostra estimada Estel no era pas... No, és veritat. No ho era. Mou el cap amb tristesa, però no es pot dir pas que la notícia l'ha trastornat. Queda't a l'ara. No et disputaré les seves llargues pestanyes ni el seu aspecte de noia. Em deia la seva aigua viva, el seu cristall. Doncs bé, ara el cristall s'ha esbarlat. La nostra estimada Estel. Apa, balleu. Balleu, seguiu el ritme. 1, 2, 1, 2. Donaria qualsevol cosa per poder tornar a la terra un moment i tornar a dansar de nou. Doncs bé, seguiu el ritme. Què? Ja no sento gairebé res. Han apagat els llums? Per ballar un tango? Però per què toquen tan baix? Més fort! Que lluny que és? Jo. No sento res. Mai més. La terra m'ha deixat. Garcel, mira'm, m'agafa, m'abraça'm. Garcel! Demana-li-ho a ella. No és un home, potser. Doncs no aparti els ulls. Miri'm tan difícil és. Tinc els cabells d'or i fet. Una persona s'ha matat per mi. Haurà de mirar alguna cosa, Garcel. Si no em mira a mi, mirarà el bronze, el divan i al capdavall. No sóc jo més agradable. Garcel, escolta. He caigut al seu cor com un ocellet cau del niu. Recull-me, agafa'm, estreny-me contra el teu cor i veuràs com no te'n penedeixes. Li repeteixo que s'ha de ser ella. A ella. Si és una dona, no compta No ella. compto, però petit ocell, petita oreneta, si ja fa molt de temps que és a dins del meu cor, ben protegida. Et miraré sense parar, sense ni parpagellar. Viuràs a la meva mirada com una volva de pols en un raig de sol. Un raig de sol? Què es pensa? Ja m'ha intentat engalipar abans i no li ha sortit bé. Deixa'm en pau. Estel, aigua meva, cristall meu! Què? El cristall de vostè? Això sí que és ridícul. A qui es pensa que enganya? Tothom sap que vaig llançar la criatura per la finestra. El cristall s'ha esbarlat. I no sóc sinó una pell. I sap què? La meva pell no és per vostè. Vine, seràs el que voldràs. Aigua viva, aigua bruta, però et veuràs al fons dels meus ulls tal com et desitgen. Vostè no té ulls! Però què haig de fer perquè em deixi tranquil·la? Té! Garcel, això m'ho pagarà! I bé, vols un home, doncs? Un home no. El vull a tu. No diguis bestieses. Qualsevol t'aniria bé. Com que jo era aquí, et quedes amb mi, oi? Bé, no que sàpigues. No sóc la mena d'home que a tu t'agrada. No sé ballar el tant i sóc cap estúpid. Molt bé. T'acceptaré tal com ets. O potser et faré que no. No, ho dubto. Seré distret. Tinc altres coses al cap. Quines coses? No t'interessaria de saber-ho. Molt bé. Doncs m'esperaré al teu divan. A que em facis cas. Quina gos. Arrossega't, arrossega't. Ni tan sols és ben plantat. No l'escoltis. No té ulls ni orelles, no compta. Et donaré el que podré. No serà gaire,
podré estimar, perquè et conec massa. Em desitges? Sí. En tinc prou. En aquest cas... Estel Garcia, en què us heu hagut l'enteniment? No veieu que sóc aquí? Clar que ho veig, i què? Al meu davant no ho podeu fer! Com que no? Si vam despullava davant de la meva cambrera. Treguis les mans d'Eixilà, no l'ataquem les seves mans brutes! Prou! No sóc un cavaller, de manera que no em faria res de pagar una dona. M'ho havia promès, Garcia, m'ho havia promès, per favor! M'ho havia promès! Vostè ha trencat el pacte. Està bé. Feu el que vulgueu, sou els meus forts. Però recordeu que sóc aquí, doncs m'hi trauré els ulls de sobre, Mercè. Caldrà que l'abraci sota la meva mirada. Us ho diu tots dos. Estimeu-vos, estimeu-vos. Som a l'infern i arribarà el meu torn. Dóna'm la teva boca. T'he dit que no te'n preocupessis d'ella. És d'ella que es tracta. Què? Gómez, és a la redacció. Han tancat les finestres. Ja és hivern. Fa fred. Ja t'he dit que de vegades seria distractor. Fa 6 mesos. Ja fa 6 mesos que em van... tremolen. No s'han tret l'abric. És curiós que tinguin tant de fred allí baix i aquí tingui tanta calor. Aquest cop parlen de mi. N'hi ha per gaire. Digues almenys què expliquen. Però res, no expliques res. És un porc, un veritable porc, veto aquí. Tornem a pensar en nosaltres. M'estimes. Qui sap? Confiaràs en mi. Quina pregunta més estranya. Et tindré sota els ulls amb tota l'eternitat. I no crec que m'enfrontis amb l'any més. Evidentment. Parlava d'una altra mena de confiança. Sí! Digues el que vulguis! No sóc aquí per defensar-me! Estel, cal que tingui la teva confiança. Quina complicació. Saps? Tens els meus braços, la meva boca, el meu cos. Però la meva confiança com tu. I si me la demanes amb tant d'interès és que alguna la grossa més. Bona, fos allà. Sí, perquè et vas negant a combatre. I què més? Jo no m'hi vaig negar del tot. Parla bé. Vas-me com cal, però no diu el que cal fer. Havia d'anar a veure el general i dir-li: general, no hi vaig! Quina bestiesa. M'haurien engarjolat. Jo volia testimoniar, volia evitar que fessin callar la meva veu. Jo vaig agafar un tren. Em van detenir a la frontera. Com volies anar? Mèxic. Tenia la intenció de publicar-hi un diari pacifista. Estel, digues alguna cosa. No sé què dir. Vas fer ben fet, ja que no volies combatre. Estimat, no sé pas què d'endevinar, què t'he de contestar, no sé què dir. Cal que li diguis que va morir com un lleó. Perquè es va escapar el teu estimat. Això és el que l'amoïna. Escapat, fugitiu. No em digui el nom que vulgui. Però bé t'havies d'escapar, si no t'haurien detingut, no? Naturalment. Estel, trobes que sóc un covard? No ho sé, això. No sóc dins tu. Ho has de decidir tu. No decideixo res, això. Però bé te'n deus en recordar, no? Devies tenir les teves raons per fer el que vas fer. Sí? I doncs? Eren les raons veritables, però. Ho sento, no entenc res. Jo volia testimoniar. Havia reflexionat a fons, però eren les raons veritables. D'això es tracta. Eren les raons veritables? No et volies comprometre a la lleugera, reflexionaves. Però l'odi, la por i totes les porqueries que amaguem també són raons, oi? Au! Busca't, interroga't!
Em passava el dia i la nit passejant amunt i avall de la cel·la, a la porta, a la finestra, de la porta. Espiava, no em deixava de petja. Em vaig passar tota una vida interrogant-me que al capdavall, l'acte era allí. Jo vaig agafar un tren. Això és un fet. Però per què? Per què? A l'últim vaig pensar, ho decidirà la teva mort. Si moro com cal, amb dignitat, hauràs demostrat que no ets un covard. I com es morí Gassem? Malament. Va ser un simple defalliment del cos. No me n'arrepenteixo ni me n'avergonyeixo. El fet és que, gràcies a això, tot va quedar en suspens per sempre més. Per tant, mira'm. Necessito que algú em miri mentre la terra parlen de mi. M'agraden els ulls verds. Ui, els ulls verds. I a tu, Estel? Que t'ha quedat en els covards? I si sabies com més indiferent, covard o no. L'única cosa que m'interessa és com s'equivoques ara. Mouen el cap, no paren de fumar, s'avorreixen. Pensen, Gassan és un covard. Desinteressadament per pensar en una cosa o altra. Gassan és un covard. No és així el que han decidit els meus companys. D'aquí 6 minuts diran covard com en Gassan! Vosaltres teniu la vida més fàcil. Vosaltres ja no pensa ningú. Jo tinc una vida més dura. I la teva dona, Gassem? Bé que la meva dona és morta. Morta? Bé que m'he oblidat de dir-vos. No fa gaire que es va morir un parell de mesos. De tristesa. Esclar. Esclar, de tristesa. Què havia de morir si no? De manera que tot està bé. La guerra s'ha acabat. La meva dona és morta. I això ha entrat a la història. Garcem, estimat. Mira. Posa'm la mà. Les noves. Escolta. S'aniran morint un rere l'altre. Que pensin el que vulguin, oblida'ns. Només hi sóc jo, ara. Però ells no m'obliden. Es moriran i en vindran d'altres que adoptaran la consigna. Els he deixat la meva vida entre les mans. Penses massa. I què puc fer? Abans actuava. Oh. Si pogués tornar ni que fos només un dia entre ells. Quin desmentiment. Però us he deixat la meva vida entre les mans. Que no compten amb mi. Fem el balanç sense comptar amb mi. I és normal. Soc mort. Estic ben llest. Estic ben llest. He entrat en el domini públic. Escolta, ets aquí? Doncs em faràs un servei? No recullis. Ja ho sé. Se t'ha estat pugui demanar un favor, no hi estàs acostumada. Si volies, si feies un petit esforç, estic segur que podríem arribar a estimar de debò. Mira, som mil que repeteixen que sóc un covard. Però què són mil? Què són mil? Si hi hagués una ànima, una sola ànima, que s'acurés amb totes les seves forces, que no em vaig escapar, que no em puc haver escapat. Soc digne. Estic segur que em salvaria. Has de creure en mi. T'estimaré més que a mi mateix. Estúpid. Estimat estúpid. Et sembla que podria estimar un covard? Però si estic Em tan... burlava de tu, Garcem. M'agraden els homes, però els homes amb la pell dura i les mans fortes, saps? No tens la llengua covard, ni la boca d'un covard, ni els teus cabells són els d'un covard, i t'estimo per la teva veu, la teva boca i els teus cabells.
Veritat. Ho dius de debò? Vols que t'ho juri? Aleshores, els desafio tots, els d'allà baix i els d'aquí. Sortirem de l'infern, Esther, sortirem de l'infern. Què et passa ara? Però que no veus que no creu res del que diu? No pots ser tan ingenu. Estel, sóc un covard. Si sabies com se'n fot! Inés! M'has demanat que confiï en tu, oi? Doncs primer hauràs de confiar en tu. Oh, i tant confia. Necessita un home. Un braç d'home entorn de la cintura. Una olor d'home. El desig d'un home, en els ulls d'un home. D'altra banda, si li convenia, et diria que ets el pare celestial. És veritat això. Contesta, és veritat. No ho sé, d'acord? No entenc res de tot això. T'estimaria encara que fossis un covard, ja ho dic. Marcel, què vols fer? Me'n vaig. Què? La porta està tancada, doncs no tindrà gaire llum. No us quedarà altre remei que obrir-me. Marcel, No et preocupis, el timbre està espatllat. No us puc resistir més. No puc. Marcel, sisplau, jo t'estimo, Vés-te'n, tu... vés-te'n. Fas més fàstic tu que ella. Toma, ets un poc d'aiguamoll. Què? No, Marcel, no em deixis sola, sisplau. Inés ha tret les sopes i no vull quedar soles amb ella. Et deixaré en pau, no diré res més, de veritat. Estel, sisplau, deixa'm marxar amb tu. Apanya-te'ls amb ella. No t'he demanat pas que vinguessis. Covard! És veritat que ets un covard! No! Carria, cria, se'n va! I es quedem totes dues soles! Mira, si aquesta porta s'obre m'escaparé! O sigui, t'ajuda tu com pugui! Deixa! Ho accepto tot! Ho accepto tot! Les canalles! El camp fort! El que crema tot el que es cansa! Preferim ser un vegades més! No marxis! Tots aquests Marcel! que no parli el sofriment que munta al cap! Aquesta merda de sofriment que m'acaricia! Que m'acaricia! Que em frega! Que mai em fa prou mal! No em voleu obrir! No em voleu obrir! Vinga, sent. La porta està oberta. Voldria saber per què s'ha obert aquesta porta. Què esperes? Apa, de pressa! No me n'aniré. Tu, Estel? Qui de nosaltres tres? Tenim via lliure, ningú no s'obliga a quedar-nos. Ja per morir-se la vida. Som inseparables! Inseparables, oi? Ai, no, el corredor no, fora! Deixa-la! Què és? Deixa-la! M'he quedat per ella! Si és així, tanqueu la porta. Des que s'ha obert fa 10 vegades més calor. Per mi? Sí. Tu saps que és un covard. Sí, Saps sé. Saps que és un mal de vergonya i de por. De vegades t'has vist fins al fons del cor. I això et deixarà atordida. Que l'endemà no sabies què pensar. No aconseguies desxifrar la revelació del dia abans. Sí. Tu saps quin és el preu del mal. I si dius que sóc un covard, ho dius en coneixement de causa, oi? Sí. És a tu qui t'has de convèncer, doncs. Tu ets de la meva raça. T'imaginaves que et deixaria aquí sola? Enmig, triomfant, amb tots aquests pensaments al cap. Tots aquests pensaments que parlen de mi. Vols convèncer-me de debò? No puc fer altra cosa. No puc fer altra cosa. Ja no ho sento, saps? No el sento. Deuen haver enllestit amb mi.
I estos, assumpte arxivat. Jo no sóc res allà a la terra, ni tan sols un covard. Inés, estem sols. Vosaltres dues sou les úniques que podeu pensar en mi. Ella no compta, però tu que mories, si em creus, em salvaràs. No serà fàcil, Garcén. Soc difícil de convèncer. I es massaré tot el temps que cal. Oh, de temps en temps de sobre. Temps de sobre. Tothom té el seu objectiu a la vida. No em fotia de l'amor i dels diners. Volia ser un home, un dur. Vull apostar tot en una sola jugada. Creus que hom pot ser un covard quan ha escollit els camins més perillosos? Es pot jutjar tota una vida per un sol acte? I per què no? Durant 30 anys has somiat que tenies valor. I et permeties un miler de petites febleses perquè a un heroi tot li és permès, oi? Oh, que n'era de còmode. I aleshores, a l'hora de la veritat, et van acorralar contra la paret i tu vas fugir cap a Mèxic. Vaig somiar aquesta mena d'heroisme. El vaig escollir. Som el que volem. Prova-ho. Prova que això no era un somni. Només els actes demostren allò que hem volgut. Ells ho decideixen. Vaig morir massa aviat. No em van donar temps de fer els actes. Sempre morim massa aviat. O massa tard. Però la vida està allí. Acabada. S'ha traçat la ratlla i cal sumar. No ets res més que la teva vida. Serpent! Trobar resposta a tot! Au, va, no et descoratgis. De segur que em persuadiràs fàcilment. Cerca arguments, fes un esforç. Bé, abans t'he dit que eres vulnerable. Com m'ho pagaràs ara, Garcén? Ets un covard. I ho ets, perquè ho vull. Em sents? Ho vull! I a desgrat de tot, fixa't! Soc feble com una alenada. Només sóc la mirada que et veu, el pensament sense color que et pensa. Oh! Aquestes grans mans d'home s'obren. Però què esperes, Garcén? Els pensaments no s'agafen amb les mans. Cal que em convencis. Et tinc. Com? Sí, Inés. Em tens ben agafat. Però jo també t'hi tinc a tu. Ei, covard! Vareu festa consolar per les dones! Canta, Inés, canta! La gran parella, mireu que em feu de goig! M'agradaria que veiessis la seva campota que et rebrega la carn! Té les mans sumides, Estel, de segur que et deixarà un blau al vestit! Canta, Inés, canta! I Garcén t'ho abracen tan fort com puguis, això ara per a rebentar. Sí, estrenya-la fort entre els teus braços! Barregeu les vostres xadors! És bo i l'amor, Garcén! És profund i tèmbil com el son, però jo et privaré de dormir! Canta, Inés, canta. No li facis cas. Soc teva, tota teva. Garcén el covard estela la infanticida entre els braços! L'estimarà Garcén el covard? Feu lloc, aposteu! Us veig! Jo sola sóc una multitud, la multitud! Que no la sents, la multitud, Garcén, que no la sents! Covard! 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 Què hi busques en els seus llavis, L'oblit, potser? Però jo no t'oblidaré, Garcén, jo no t'oblidaré! És a mi que has de convèncer a mi! No ho sé, no? Estàs en llaça! És dòcil com un gos! No serà teu. No serà mai de nit, doncs! Mai. Em veurà sempre! Sempre! El bronze.
Bé, ha arribat el moment. Aquí hi ha el bronze. El contemplo. Comprenc que sóc a l'infern. Us dic que tot havia estat previst. Havíem previst que m'aturaria aquí al bronze. Els vostres ulls clavats al meu damunt. Totes aquestes mirades que em devoren. Només sou dues. Em pensava que éreu moltes més. De manera que això és l'infern. Mai no m'ho hauria cregut. Us en recordeu? El foc, el sofre, l'esgraell. Quina broma. No hi ha cap necessitat de graells. L'infern són els altres. No, Garcés, l'infern és ella. Vés-te'n, vés-te'n! Ella s'interposa entre nosaltres. No puc estimar mentre em veu.